Parc InnovaCN és una de les rutes que organitza el Museu d'Història de Barcelona, que de fet té com a objectiu mostrar les restes de la ciutat romana, però no només en el context d'època romana, sinó també un dels punts essencials és veure com s'han recuperat aquestes restes. Per tant, veure també com s'han anat integrant en el paisatge urbà actual. Aquest itinerari de Parc InnovaCN comença aquí, a la Via Sepulcral de Vilamadrid, i a continuació ens anem fins a la plaça del 8 de març, on allà podem veure restes de l'aqüeducte romà que portava l'aigua des del Besòs, des de Montcada. A continuació ens anem a Plaça Nova, on veiem restes de la muralla i una de les portes de la ciutat que entrava que entraves a la ciutat pel Decumanus Maximus, i seguim part d'aquest traçat encara d'època romana, un dels eixos principals, que era aquest Decumanus Maximus, que encara avui, de fet, és l'actual carrer del bisbe Ciutat Regumiri. Ens anem fins a l'altra porta decumana, que era la Porta de Mar. A continuació, després, el que es visita és una domus també del segle IV, el temple d'August, o sigui, se situa on estaria el centre polític, religiós i econòmic de la ciutat, que seria el fòrum, on encara avui podem veure quatre restes del que va ser aquell temple. Després ens anem fins a la plaça del Rei, on allà es veuen tres instal·lacions, on es rentava la roba, hi havia una factoria on es feia el saló de peix i el gàrum, i al final una instal·lació de vi. I finalment la ruta acaba a la plaça de Ramon Berenguer, que potser és un dels llocs on es pot veure molt bé com aquest patrimoni s'ha integrat en el paisatge urbà de la ciutat, coincidint també amb l'obertura de la Via Laietana i amb tot el que és la creació del barri gòtic.